mercat és anar a buscar el dia a dia, que això és molt important a l'hora de menjar una mica bé, de qualitat. Ara, tu per el teu horari o per lo que sigui has d'agafar el que puguis, pues, pobret, no? Però si tens temps d'anar al mercat sempre trobaràs lo del dia a dia, que això és molt important. Ara amb els horaris no poden dir que no tenen temps. Ara amb els horaris no tenen motiu per dir que no venen al mercat. No, jo et dic una cosa, no és que vingui molta gent per les tardes, però alguna tarda sí que va entrant gent jove. No, jo no em queixo, jo per les tardes vaig fent, la veritat, estic sola a la tarda i no paro ni un segon. No, van entrar molta gent que surten amb el carro, anem a donar una volta al mercat, i la veritat va venint gent jove, el que passa que voldries, ja que estàs per la tarda, pues estar una mica més animada, perquè si no les hores són molt llargues, però bueno, aviam com funcionarà, però la veritat és que ha valgut la pena, l'espera ha valgut la pena, per mi ha valgut la pena.